abordar el proyecto de presupuestos 2010 del Gobierno Provincial. A partir de este mateix moment está a la base de tots els que ho consideren y de manera simultánea el seu traslade a vostès. Que s'ha fet limitat segons el nombre d'habitants que té cada un dels municipis. Les preses bases. L'objectiu és que entre tots podem aportar i que traiem a partida que mai s'havia alcançat superant els 12. El programa han sido otros proyectos en la provincia que también han sido beneficiarios de ese tipo de programa. Agrupa todas las actuaciones de la recuperación y divulgación del patrimonio. Avui estem en disposició d'anunciar que els pressupostos contemplen una partida per al Pla d'Obres i Serveis que s'incrementa en més de 5 milions d'euros. Este pressupost replega un pla de cooperació municipal per més de 12 milions d'euros, la major injecció de diners per als ajuntaments. Una ajuda directa per als pobles que vol ser més útil, més potent i més eficaç. Estos també són els pressupostos que pensen d'una manera molt especial amb el que té a veure amb les persones més desafavorides. Són els pressupostos del benestar, són els pressupostos de la cohesió territorial i també els pressupostos de la dinamització econòmica. Tot baix un mateix element, la defensa dels interessos dels castellonencs. Uns pressupostos que construeixen Castelló des del respecte i l'admiració a la nostra terra, donat que sentim Castelló, el volem i creem en ell. 131 milions d'euros que donen la cara per aquesta terra, que donen la cara per la nostra gent, en el que està ficat tot el sentit que té Castelló. Esta és la fulla de ruta cap a un futur que encarna els valors i aspiracions dels pobles d'esta província. Un full de ruta que no només inclou l'imprescindible, sinó que també inclou totes aquelles accions i recursos encaminats a sumar valor a Castelló, a millorar la terra de la que ens sentim i ens sentirem orgullosos i a millorar el benestar dels ciutadans des de la igualtat, la cohesió territorial i la defensa dels interessos dels veïns de la nostra província.